Ara continuem parlant d'un tema que m'agrada molt, el món laboral. Últimament us estan intentant ficar al cap que heu d'estudiar el que us agrada i que són igual les sortides. Doncs això és mentira. Jo us recomano que estigueu el que més sortides tingui i així guanyareu més diners. Està de broma? No ho sé. Mami, ya te olvidé, honey. Tú me dejaste y ahora estoy flexeando por Miami. Todos los días son party, montado en un fer. Hola, què tal les classes? Es han dit que avui heu parlat de món laboral. Ja és hora que decideixis què vols fer, no? Sí, però ella ens ha dit que no ens il·lusionem i que busquem una solució que tingui unes bones sortides i que tingui un sou estable. A veure, no sé si és el que vull fer. A veure, a tu no et fascinava la idea de ser artista? Sí, però, amb el que ens ha dit ja no sé què fer. Mira, jo tinc un amic que és dissenyador gràfic. Cobra com 20.000 euros a l'any amb batxillerat artístic i una carrera de belles arts. Els sous són bastant estables. Tu no et preocupis. Ja m'ho pensaré. Li enviaré un WhatsApp. ¿Qué pasa? Res. Me llaman Flex, mami. Ya te olvidé, honey. Tú me dejaste y ahora estoy flexeando por Miami. Todos los días son party, montado en un Ferrari. Empezamos desde abajo, pero es que ya...